Ostres, però si no hi ha res per dinar. Tot això s'haurà de llançar perquè s'està fent malbé. Però què dius llançar? Amb això podem fer mil coses. Per exemple, una coca de recapte. Què és una coca de recapte? Ai, mare meva! Una coca de recapte és com una massa de pizza on s'hi pot posar tot allò que s'està a punt de fer malbé. S'hi pot posar de tot. Ja ho veuràs, quedarà molt bona. D'acord, doncs m'has de la feina. A un bol que trobem per la cuina, hem de ficar-li una miqueta de farina. Aquesta farina l'hem de barrejar amb una miqueta de llevat. I fiquem un xic de sal. I per cert, ficar aigua. Amb la massa que hem fet, hem escampat per sobre tomàquet fregit. Escamparem també per sobre una miqueta de ceba. Tenim també olives verdes i negres, les quals també escamparem una miqueta. I hem obert una llauna de tonyina. Ara el que farem amb això és ficar-lo en una safata i anirà cap al forn. Abans de tot, el forn ha d'estar precalentat. El ficarem uns 20 minuts a 180 graus. I en 20 minuts tenim preparada la nostra coca de recapte. Amb aquests tomàquets sí que ja no podem fer res. Ni se t'acudeixi llançar-los. Amb aquests tomàquets madurs podem fer melmelada ben bona. Va, agafa'ls. Va. Tot sigui per no llançar-los. Per fer la melmelada de tomàquet hem ficat a bollir aigua. Ficarem uns tomàquets als quals li hem fet una creu a la seva part superior perquè sigui més fàcil a l'hora de pelar. Els ficarem dintre de l'olla uns 30 segons. Hem tallat els tomàquets que hem ficat al foc abans a bullir. I ara ho ficarem en aquesta olla sense aigua. Posem tots els trossos, el mig quilo de sucre i el suc de la mitja llimona. I quan passin els 40 minuts, doncs el ficarem a un bol a la nevera. I aquest bol estarà a la nevera en una setmana o uns dies per consumir-lo. Sí, fa molt olor. Quin dinar més bo, tieta. I tu que ho volies llançar tot? Moltes gràcies, tieta. No sé què faria sense tu. Au, va, a dinar. Està bo. Per no llançar el menjar, donem-li una segona oportunitat. A la cuina, posa't el davantal i sigues original.